Benvingudes i benvinguts. Comença el Parlem de Llengua, un espai promogut pel Servei de Política Lingüística del Govern d'Andorra, en què conversem i coneixem persones que han convertit la llengua catalana en el seu objectiu, en què dediquen el seu talent, la seva passió, la seva professió, la seva formació a reivindicar la llengua oficial del país. Avui comptem amb la presència de dues dones amb una àmplia trajectòria, tant política com docent, i que han estat estretament vinculades al sistema educatiu andorrà i també, com dèiem, a la reivindicació de la llengua catalana. D'una banda, comptem amb nosaltres amb Roser Sunyer, actualment síndica general, mestra i filòloga catalana, ministra d'Educació entre els anys 2011 i 2015 i vinculada sobretot a l'impuls de la formació professional i d'adults, i també ha representat Andorra a les Nacions Unides, entre d'altres llocs. Benvinguda. Bona tarda. D'altra banda, comptem amb Roser Bastida, també professora de català, ministra d'Educació, també en aquest cas entre el 2005 i el 2009. Va participar molt activament en la consolidació del sistema educatiu andorrà i també en el foment de la difusió de la llengua i de la cultura andorrana més enllà del país, com amb el Lectorat Català de Praga. A més, les dues han publicat llibres i treballs dedicats a l'estudi de la llengua. Benvinguda, senyora Bastida. Moltes gràcies, molt bona tarda. Doncs comencem amb aquesta conversa, debat, i la primera pregunta que els formulo és: la llengua és la base de l'educació? Sens dubte que sí, perquè la llengua és la que obre les portes a entrar a diferents mons i, per tant, sense una llengua i una capacitació lingüística es fa molt difícil que es pugui estructurar un sistema. Per tant, la llengua sempre estarà en la base de qualsevol dels sistemes educatius. No sé si... Sí, plenament d'acord amb l'anàlisi que fa la Roser, i és evident que dins de l'escola la llengua és l'eina de comunicació i que vehicula absolutament tots els aprenentatges. Vull dir, més enllà de la llengua com a capacitació de la persona a nivell humà, sí que tenim a nivell de comunicació visual, gestual, però com la llengua no hi ha absolutament res i evidentment és la base de qualsevol sistema educatiu i de qualsevol aprenentatge. I a més també fomenta la cohesió social, el fet de parlar tots una llengua i poder-nos comunicar. En aquest cas parlo de la llengua catalana. Sí, evidentment que la llengua dona un tret identitari bàsic, però també aquí jo voldria fer la valoració de que estem en un país on hem après a conviure amb diferents llengües i jo ho he viscut sempre com una manera d'enriquir-nos encara més. O sigui, la llengua catalana és la nostra llengua, en el meu cas personal és llengua materna a més, i per tant és la que m'ha obert a l'aprenentatge, la lectura, l'escriptura i la identitat lligada a tot el que determina la llengua. Però també m'he sentit sempre molt confortable sent parlant d'altres llengües. I per tant jo sempre les he viscut com a enriquiment i creixement personal i per tant té la doble faceta. Tens evidentment que una llengua nacional és una llengua que cohesiona, però alhora la resta és un enriquiment també per al propi país. Crec que aquí coincidim, oi, Roser? I tant. Nosaltres sempre, i treballant en educació, la llengua catalana i la cultura andorrana són l'element comú, el denominador comú de tots els sistemes educatius que tenim presents al país. Per tant, és l'eina més important d'integració i de cohesió entre els alumnes a nivell social, però evidentment amb el sentit, seguint el que plantejava la Roser, en el sentit de sumar. És a dir, que amb respecte a les altres llengües i a les altres cultures i als orígens dels alumnes, perquè no hem d'oblidar justament que a Andorra hi ha un component d'immigració i ha estat en el decurs dels anys i en períodes de molt poc temps molt important. I aquesta diversitat agafada dins del respecte i dins de la integració és també el que ha ajudat, jo penso, a que la llengua catalana
hagi estat estimada i ho sigui pel conjunt de l'alumnat i de la població escolar. Clar, a Andorra conviuen 3 sistemes educatius públics, a part hi ha els centres privats, però tenim el sistema andorrà, on la llengua vehicular és la catalana, el sistema espanyol, on la llengua vehicular és la castellana, i el francès, on evidentment la llengua és la francesa. Es garanteix que tant els alumnes de l'espanyola com la francesa surtin amb un bon nivell de català? Com es controla això? Sí que es garanteix, perquè la implementació de la llengua catalana en els sistemes francès i espanyol es fa a partir de l'estructura de formació andorrana que depèn del propi Ministeri encarregat de l'Educació, amb la qual cosa tots els programes i totes les valoracions després de l'alumnat les fas des del Ministeri. Hi ha hagut una evolució i un treball aprofundit amb cadascun dels sistemes a nivell de llengua. Jo, per exemple, començo la meva tasca docent a l'any 83 i treballo en el sistema francès. En aquells moments es feia una hora lectiva de llengua catalana, en aquests moments estan a 4 hores, vull dir que hi ha hagut un enfortiment de la llengua i crec que en cap moment s'ha qüestionat per part de ningú la presència de la llengua catalana al sistema francès i al sistema espanyol. S'ha entès també per part dels sistemes com a enriquiment i, de fet, abans en parlàvem amb la Roser que la llei qualificada determina molt bé aquesta complementarietat que tenen els sistemes i el rol i el paper que ocupa cada llengua. Jo, en el meu recorregut professional, no he viscut mai com a enfrontament sinó com a complement per enriquir, com he dit abans, a la persona. I per matisar una petita cosa que hem dit abans, amb la formació d'adults és quan també veus com la llengua esdevé la porta d'accés a l'andorranitat d'una part de població que arriba al país i que no la coneix. I sempre hi ha hagut molt bona acollida també dels cursos. Sí, jo crec que hi ha hagut, estic d'acord amb tot el que diu la Roser, però hi ha hagut una evolució molt important amb el que fa al coneixement de la llengua en els sistemes educatius espanyol i francès. De fet, el català a les escoles ja fa molts anys que s'intentava integrar i que el Consell General ja tenia inquietuds perquè, i això jo ja ho vaig trobar en documentació cap als anys 50-60, ja hi havia cartes del Consell General adreçades a les autoritats dels països veïns, on ja sol·licitava que els alumnes de les escoles tinguessin un ensenyament de llengua catalana i que en finalitzar el curs els hi plantegessin una pregunta escrita en els exàmens en llengua catalana. És a dir, que la inquietud perquè en les escoles s'introduís el català ja fa anys que les autoritats del país crec que ho tenien clar. I això va anar evolucionant fins als anys 70. I als anys 70 jo crec que va ser quan es va plantejar per part del Consell General una política educativa on es va materialitzar ja la introducció del català a les escoles dels sistemes educatius espanyol i francès, perquè el sistema andorrà no existia en aquells moments. I es va materialitzar amb la nota informe de l'andorranització. De fet, entenc que pertanyem a una generació... Jo vaig aprendre a llegir i escriure en castellà. Tu devies aprendre en francès. I total. Vull dir que pertanyem encara al grup que no té l'ensenyament de català com a llengua de base. I, per tant, per mi, per exemple, va ser una voluntat pròpia després d'increment, però jo soc ja receptora d'aquestes primeres polítiques. Jo als anys 70, evidentment, encara estic a l'escola i ja rebem classes de català en aquells moments. I estic totalment d'acord, del que es fa al 70 a l'any 2021 no hi ha res a veure amb increment qualitatiu i presència de la llengua totalment, jo diria, normalitzada. Després el català és una llengua minoritària i això és un altre debat, o sigui, té uns components que també caldria analitzar-los, però la normalització dins de l'escola hi és totalment... Els primers anys, la nota informe de l'andorranització, que engloba el català i la història, geografia i institucions andorranes, de fet, el Consell la vota al 72
I al principi eren els mateixos mestres i professors de les escoles que havien de donar aquest ensenyament. Però, esclar, com que moltes vegades eren funcionaris dels països veïns que no tenien les capacitats lingüístiques per impartir la llengua catalana, el 74 va ser quan s'inicia per part de professors ja contractats per la Conselleria d'Educació de l'època les primeres classes de català. La veritat és que els primers anys van ser una mica difícils. Jo vaig començar al 76, és a dir, que he viscut força aquests inicis. Va ser una mica complicat, perquè ens veien com una mica el professor de català era aquell element extern que s'introduïa a les escoles espanyoles i franceses. Però jo penso que això va ser ben bé els inicis. Després es va anar normalitzant la situació i la manera que es normalitzés va ser a través dels convenis. Els convenis del 93, tant el que es va signar amb Espanya com amb França, on es formalitza les assignatures de llengua catalana, d'història, geografia i institucions andorranes, jo crec que va ser un abans i un després, perquè s'hi va introduir el que la Roser deia abans, un horari ja més ampli, més consolidat, i després un element importantíssim, penso, que va ser la validesa acadèmica. És a dir, clar, els alumnes, per molt que tu els motivessis amb l'aprenentatge de la llengua, per molt que tu els hi fessis veure la importància de tenir un coneixement de la llengua pròpia del país, o de la seva llengua materna, com podia ser en molts casos, no deixava de ser que, clar, quan ets jove el que compta és la nota. I si la nota de català no tenia un component acadèmic prou important, doncs la validesa no era la mateixa. I amb els convenis jo crec que va ser una manera de consolidar-ho. I a partir d'aquí, com deies tu abans, ja ha estat una normalitat. I l'evolució natural va ser, evidentment, crear un sistema propi del país on el català fos la llengua vehicular, clar. Només podia ser vehicular la llengua pròpia del país, sens dubte, però amb el que dèiem, amb una construcció lingüística molt ambiciosa. I jo crec que aquí la Roser té molt a dir perquè estava en la primera fase, la presència que té el francès en el sistema per obrir, per mantenir aquesta obertura de portes després, perquè a veure, la construcció educativa a Andorra possiblement és una de les més interessants del món, perquè tu comences amb sistemes espanyol-francès i afegeixes al teu sistema propi, entenent després que ha aparegut sistemes, ara per exemple l'anglès privat, però has de pensar que has d'obrir els camins perquè aquests joves del país puguin anar a estudiar fora. Per tant, la llengua també és important tenir-la i jo crec que l'aposta lingüística que es fa aquí per tenir el català central, però amb un francès molt present i després amb el castellà, és molt intel·ligent en aquells moments i crec que ha donat resultats positius. Que això és important. Però hi ha una quarta llengua que també ha entrat amb molta força, que és l'anglès. Precisament el sistema andorrà és una de les llengües que s'estudia i cada vegada està guanyant més pes. Temen que això pugui anar en detriment o al català o altres llengües que s'estudien? No, en absolut. És a dir, jo crec que és l'evolució lògica de l'aprenentatge de les llengües dins del propi sistema, perquè és que l'escola andorrana no es va fer la creació d'un sistema educatiu propi amb l'escola andorrana. L'escola andorrana, que va néixer com a escola maternal andorrana, neix justament com a projecte lingüístic. Un, per introduir el català com a llengua principal vehicular i dos, per treballar les llengües de les restes dels sistemes educatius, perquè en aquells moments es considerava que no s'estava aprofitant prou la riquesa lingüística que posseïa el país dins l'àmbit escolar, no sabíem aprofitar-ho prou. I va ser en aquest sentit que es va crear l'escola maternal andorrana i durant 2 anys es va estar treballant amb unes comissions tècniques amb experts d'Espanya i experts de França i després
persones del món de l'educació d'aquí a Andorra per de quina manera es podia millorar l'aprenentatge de la llengua catalana i de les altres llengües dins de les escoles existents. I va ser a partir d'aquí que es va fer com un projecte pilot amb 3 classes, una a cada un dels sistemes, perquè hi havia també el sistema on ho feien tot en català, que eren les escoles congregacionals, i després aquestes aules s'havien d'introduir amb aquestes noves metodologies de treball dins dels propis sistemes educatius. I com que això no va ser possible, perquè ni els mateixos sistemes, jo penso, ho acabaven de compartir, i després els 3 anys de treball de la mateixa escola maternal andorrana va fer que tant els pares com els mateixos educadors, com una mica una part de la societat, volgués que es continués amb l'escola de primera ensenyança. I d'aquí el plantejament lingüístic va anar evolucionant una mica en funció del creixement de les diferents etapes. I com molt bé ha dit la Roser, el plantejament va ser intel·ligent, perquè primer el català, que és la nostra llengua i la llengua vehicular. Després, respecte per als orígens, la llengua materna, la diversitat dels alumnes. Una altra cosa, el francès era una llengua que majoritàriament no era coneguda pels alumnes. Per tant, s'havia de treballar ja des del principi dins de l'àmbit escolar perquè els nens en l'àmbit de la societat no la tenien majoritàriament aquesta llengua. En canvi, el castellà la tenien en l'entorn social i el que s'havia de fer amb la llengua castellana és treballar els usos formals. És a dir, que es va anar adequant perquè a partir del català, que era la llengua primera de l'escola, s'hi anava integrant les altres llengües i així progressivament. I l'anglès és el que s'introduïa de manera oral, era el segon cicle de primera ensenyança i així successivament. El que jo crec que també s'ha fet molt bé aquests darrers anys és justament el que ens deies, que era incrementar l'aprenentatge de la llengua anglesa. I a més no cal que arribis als mateixos nivells competencials amb totes les habilitats. No fas pujar totes les llengües a la mateixa velocitat i amb els mateixos nivells competencials. Potser avances més amb competència lectora amb una perquè ho necessites per algunes coses que en l'altra. El món de les llengües és molt matisable també en quant al progrés que s'hi pot fer. De totes maneres, tot i que quede clar que el català és una llengua bàsica en l'ensenyament, en qualsevol tipus d'ensenyament del país, sí que és cert que sempre que es fan enquestes o estudis sobre els usos de la llengua catalana, ens adonem que tant la joventut com també els adults doncs molt sovint canvien de llengua. I és veritat que quan vas a comerços, restaurants o establiments del país, de vegades costa que t'atenguin en català. És a dir, que sí, molt bé, a l'escola és una llengua potent, però després no l'usem. Aquí tenim una realitat que no hem d'oblidar. Vull dir, Andorra és un país que rep 8 milions de turistes a l'any. Clar, aquests 8 milions de persones no són catalanoparlants tots. I aleshores què passa? Doncs que moltes vegades els andorrans, acostumats a canviar de registre lingüístic per atendre el turista, fa que després aquest hàbit l'incorporis i canvis de registre lingüístic de manera natural amb persones que viuen al país i que segurament entenen i parlen el català, però potser en el seu medi familiar parlen una altra llengua i automàticament tu, que ets catalanoparlant, se t'adrecen amb la llengua estrangera i si tu tens competències amb aquesta llengua, de manera massa fàcil. I a més aquí sempre hauràs de tenir polítiques actives a favor de la llengua catalana perquè és una llengua minoritària. La potència que tenen els mitjans de comunicació castellans o francesos en el món de la música, ara de les xarxes,
és incomparable, vull dir, que la llengua catalana necessitarà sempre un plus que l'hauràs d'acompanyar per progressar. I el fet d'aquest canvi a molta gent li surt molt natural i a vegades és una pena perquè s'adrecen a una altra llengua, amb algú que està intentant parlar català. Jo que he estat en el món de la formació d'adults, sempre els deia, és que si us parlen, diu, és que ho intentem però de seguida ens parlen amb la nostra llengua. Doncs demaneu, si us plau, que mantinguin el català, expliqueu que l'esteu aprenent i que us ajuda més que el mantinguin que no que es passin a la vostra llengua encara que el parlin. Però és veritat que la gent que és plurilingüe canvia fàcilment, això també és una realitat. Però també és cert, almenys jo m'he trobat en ocasions, tu t'adreces en català en algun establiment i no t'entenen, et demanen que canvies la llengua, amb una cosa tan senzilla com un cafè amb llet. Aquí tens una altra complexitat. També hauries d'analitzar la tipologia del mercat laboral, d'on t'arriba la gent que està treballant, quant temps fa que aquesta persona està treballant i quina voluntat. És molt diferent quan et diuen no t'entenc i no et vull entendre, que et diuen no t'entenc, però és que fa un mes que estic aquí. Vull dir, la complexitat d'Andorra en molts àmbits fa que hagis de fer una anàlisi complex amb algunes d'aquestes coses. És evident que a tots ens molesta quan es neguen a parlar-te la llengua. Però jo fa molt temps que no l'he trobat, l'actitud de negar-se. Sí que m'he trobat amb gent que em diu és que fa 6 mesos que estic aquí i ara no entenc què m'està dient. Llavors, això és correcte per mi, i a més és cordial. Vull dir que aquests elements també són elements complexos. Fixeu-vos que quan integrem tot el personal d'hivern no podem pas pretendre que parlin català quan venen per 6 mesos a treballar aquí. No ho fem com a principi, perquè no la trobem, la mà d'obra catalana parlant. Sí. Però fer-los un curset o... Sí, però en un curset no s'és competent per parlar tot el dia. Sí, aquí jo crec que s'ha de diferenciar el personal temporer, que ve uns mesos i que ens hem d'adaptar a la realitat del treballador que ens ve ajudar durant aquesta temporada, amb el resident fix, que aleshores aquest sí que al cap d'un temps no ha de tenir excusa i sobretot que la pròpia administració organitza i facilita classes de llengua catalana i de coneixements d'Andorra gratuïtes i amb diferents parròquies i horaris i amb centres d'autoaprenentatge que en tenim de propers aquí al costat. És a dir, que jo crec que en aquest sentit Andorra fa esforços per posar eines perquè les persones es puguin formar en llengua catalana. I aleshores jo crec que al principi hi ha d'haver una total tolerància, però després no, després hem de procurar que la nostra llengua sigui la llengua vehicular al país, perquè és que si no, tenint en compte la nostra realitat demogràfica, econòmica, d'estructura educativa i, en fi, global, hem de ser molt curosos amb la llengua catalana. Un departament de política lingüística té accions constants a fer. Aquí sí que ha d'estar amatent a com va evolucionant i a treballar amb els diferents sectors per fer polítiques actives de presència de la llengua. De fet, deu fer com un any o bé, al llarg del 2020 va sorgir un grup de gent, una part de la ciutadania, que va recollir firmes per demanar o exigir que a les persones que renovaven el seu permís de residència i treball, que se'ls exigís un mínim de coneixements de la llengua, però un mínim oficial, que passessin un examen. No estem parlant d'un nivell C1 i C2, però d'un nivell mínim, i també es demanava precisament el que ara comentava, fer un seguiment molt més estricte del compliment de la llei, de l'ús oficial del català, i si cal sancionar més. No sé si vostès, tant com a persones que s'han dedicat a la docència, però sobretot a la política, vostè encara la política activa, si creuen que sí, que des de l'administració s'ha d'anar un pas més enllà i apretar una mica més a la ciutadania perquè compleixi. Jo en la part de l'exigència del
del diploma, jo ho faria en positiu, jo afavoriria aquells que el tenen i els facilitaria les renovacions i escurçaria terminis, però ho faria en positiu, no ho faria com una obligació. Les obligacions amb llengua, des del meu punt de vista, i no tothom hi està d'acord, no acaben de funcionar mai. Una llengua no la imposes, una llengua l'has de fer útil i has de fer que a la persona li doni alguna capacitació més en el país. Això per un costat. I en quant a la llei, que amb la Roser ho comentàvem abans, per ser una llei de l'any 99, fem sempre el mateix comentari, que les lleis dels anys 90 són lleis, jo trobo que sempre molt ben fetes perquè emmarquen molt bé el tema sobre el qual es vol legislar i deixen la porta molt oberta a que vagis podent complementar i adequar en els canvis que els temps obliga a fer via reglamentàries. I sí que la llei té elements que es podrien complementar encara via reglaments, vull dir que segur, però a mi em costa penalitzar, no la veig la penalització amb llengua. No sé si aportaria molt més, no ho sé. No sé quin efecte crees, llavors l'obligatorietat d'ús de llengua és complex. Ja ho sé que el català és llengua ja ho he dit jo, és una llengua que té un àmbit geogràfic més petit, però em costa de veure que hi guanyes en prohibint. Jo sempre ho he vist perillós, no m'hi he sentit confortable. Sí, jo també. Jo també soc més partidària de defugir tot el que és sancions, imposicions en l'àmbit de la llengua. Jo crec que un país com el nostre, que a més considero que és un país que ha estat sempre molt acollidor, que ha estat sempre molt respectuós amb l'origen de les persones, amb les llengües, i això crec que a les escoles és un dels llocs on realment se n'ha fet prova. Crec que perquè les persones s'interessin per la teva llengua, per la teva cultura, perquè estimin el territori on estan, crec que ha de ser més un repte que ens ajudi a ser més generosos en aquest sentit i donar els uns envers els altres i els altres envers els uns. I és aquí on jo crec que hem de mirar que hi hagi aquesta complicitat i buscar d'altres polítiques perquè les persones s'interessin per la llengua del país, que tinguin la necessitat d'utilitzar-la, però sense que tampoc se sentin imposats i sancionats. Jo també aquí soc més de... Jo crec que més amb l'acompanyament en positiu i en el crear eines que els ajudin i que els faciliti l'accés que no en obligar a... Però, a veure, és a avaluar també en diferents moments, també has de fer la foto fixa de la situació que tens i també potser has de modular algunes coses. Però crec que una persona que no sap fer una cosa funciona millor quan li dius, vale, vine que t'ho ensenyo i treballem-hi, que no quan dius, vale, doncs et sanciono. A mi sempre m'ha costat més i amb llengua sempre he estat molt curosa, la llengua l'has d'estimar. O sigui, la llengua és identitat, la llengua és accés a una cultura. O sigui, a mi que m'agraden molt les llengües, el plaer de poder llegir un llibre en llengua francesa i que no l'hagis de llegir traduït, per mi no té preu, per al matís, per la riquesa, i m'agradaria que la gent que arriba al país se sentís igual de confortable llegint un llibre en llengua catalana. Però és veritat que hem d'entendre també el circuit que fa cadascú quan arribem a aquest país i tenim un sector laboral molt gran que és sector serveis, i el sector serveis té uns horaris determinats, que és un altre tema molt llarg. Exacte, molt temps no tenen tampoc. Llavors també has de matisar com ho fas, per exemple, jo he vist, ara per donar un exemple, si vols que a la restauració et facin els menús en català, està molt bé una feina que es va fer de fer un recull de llibre en el qual tens les llengües traduïdes perquè és molt útil, vas buscant i així la gent es pot confeccionar el menú amb una eina que li has facilitat i no l'has sancionat, no sé, és buscar aquest equilibri per mi. I finalment els volia preguntar, ja que Andorra és l'únic país, l'únic estat del món on el català és la llengua oficial, hi ha molts territoris on es parla català, de fet crec que hi ha uns 10 milions de parlants de català.
Des d'Andorra, quina és la relació amb aquests territoris, com l'Alguer, tot el País Valencià, les Balears? Quina és la relació amb aquests territoris, nord de Catalunya, que no me'l descuidi, i com des d'Andorra s'ajuda al foment del català en aquests territoris, on no és la llengua oficial? A Catalunya és cooficial, això sí, però no té aquest pes que pot tenir l'estructura d'un estat, clar. Amb col·laboracions que es fan de manera molt natural, no hi ha una... Són col·laboracions puntuals. Sí. I naturals, hi pot haver jornades de... Sí, publicacions compartides, jornades... Jornades d'ensenyament, jornades de formació, que es poden fer d'una banda i d'una altra. Premis literaris. Sí, els premis literaris, la participació a l'Institut Ramon Llull, que en aquests moments no sé com està estructurada, vull dir que hi ha diferents eines, però no hi ha... O sigui, si em demanes si hi ha una política establerta amb una planificació que cada X temps s'ha de fer una acció, jo crec que en aquests moments com a tal no hi és. Però sí que hi ha un fluid de relacions constants des de diferents estaments, des dels grups d'escriptors que es comuniquen els uns als altres, des del món de la pròpia política lingüística que està en contacte, almenys en el passat estava en política lingüística catalana, vull dir que hi ha diferents iniciatives que van acumulant aquest compartir conjunt. I apostarien per una agenda política més estructurada, més potent en aquest sentit, més enllà de col·laboracions, establir... No hi ha cap problema per fer-la, però tampoc si no hi ha la necessitat, és que aquestes coses t'ho ha de crear la pròpia necessitat, i si no hi ha la necessitat que hi hagi una agenda política, jo crec que va més per, en certs moments, col·laboracions que veus que es poden fer en molts àmbits, des del cultural, des de l'educatiu, des de... Ara, el català sí que interessa fora, perquè més enllà de territoris de llengua catalana, vos mateixa vau impulsar el lectorat de català a Praga, que és un lectorat molt actiu. Fins i tot un estudiant va traduir al txec un llibre del Joan Peruga. Es va fer, si no recordo malament, una història d'èxit, Sí, el 1994, si no recordo malament, i va ser una cosa, un impuls molt... Al principi, amb la mateixa facultat romanística, va ser una cosa molt incipient, que no es veia tampoc si tindria continuïtat, i la veritat sí que cada vegada va anar evolucionant positivament i va anar havent més alumnes universitaris interessats en aquest lectorat. També van donar peu a unes jornades, mira, ara que parlàvem de col·laboracions en països de llengua catalana, hi ha unes jornades que es fan internacionals i que cada any es celebren, suposo que s'han continuat fent periòdicament al mes de juliol. Jo crec que surt com a molt espontània aquesta col·laboració i llavors la pots formalitzar en determinats moments, en determinats projectes, però es van fent i desfent, vull dir, i això és el que li dona aquesta vivor també a la pròpia llengua. Molt bé. Doncs fins aquí el nostre temps de conversa. Moltes gràcies a les dues per assistir i participar al Parlem de Llengua. Gràcies a vosaltres per la iniciativa. Ha estat un plaer, a més compartir una estona amb la Roser. Sí, que ara feia dies que no compartíem. De roser a roser. Sí. I a vostès moltes gràcies per acompanyar-nos al Parlem de Llengua. Ens retrobem ben aviat per seguir parlant de llengua i cultura.